de Fuig diumenge d'un xalet de la Llosa de Ranes, tot i que no ha anat molt lluny, ni els amos, ni la policia, ni el Seprona han pogut capturar. És la nova atracció de la Llosa de Ranes. Té 4 anys, pesa 10 quilos i respon al nom de Messi. Diumenge va fugir en un descuit del xalet dels amos i des d'aquest moment, esta mona de Gibraltar no para de botar per les teulades del municipi. No se creien que és fàcil capturar una mona. 3 vegades l'ha encertat el Seprona amb un dard tranquil·litzant semblant a este, però per 3 vegades se l'ha llevat l'animal abans que l'anestèsia fera efecte. Amb Messi s'ha provat de tot. Aliments, una gàbia especial, una mona reclam, cordes, xarxes i una sarbatana. Fins i tot el xantatge emocional. La seva ama anterior la va vendre fa 6 mesos i ara intenta convèncer-la perquè torni a casa. Té un poquet de ressentiment contra ella. Entonces ella està intentant ara de guanyar-se la seva confiança. Si tot falla, encara queda una pistola elèctrica com a últim recurs per a immobilitzar l'animal. Un possible trauma per a la legió de xiquets que acompanyen Messi la seva aventura. Li agrada molt fort. Té els ulls grans. És molt graciosa. Molt salvatge. I és que a la Llosa, amb només una mona, ja tenen tot un circ. Bé, canviem d'assumpte.